Bon dia, bona hora, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a No passa res, el podcast d'entrevistes en català que es preguntarà com pot ser que quan aconseguim allò perquè havíem estat treballant durant tant de temps no ens porti a la felicitat promesa. Per respondre a aquesta pregunta i a moltes altres, tenim avui amb nosaltres l'escriptor i psicoanalista José Ramón Ubieto. Comencem. Doncs moltes gràcies per venir, José Ramón. És un plaer tenir-te aquí. Gràcies a vosaltres. Parlarem de moltes coses, en concret coses que surten al teu llibre, parlarem de soledat, parlarem de connexió, però abans d'això m'agradaria fer un petit bloc teòric, perquè quan parlem de psicoanàlisi hi ha una sèrie de conceptes que el seu sentit o el seu significat no és exactament el mateix que el seu sentit corrent, no? Llavors, les paraules o conceptes que he escollit són les de gaudi, les de desig i símptoma, no? Perquè després, si entrem en la lectura del llibre, aquests termes es fan servir i potser el sentit no és el mateix. Llavors, què entén la psicoanàlisi, per exemple, pel concepte de desig, que està força en boga darrerament? Mira, el desig per la psicoanàlisi és un trajecte. És allò que no hi és i que funciona precisament per la seva absència i que es presenta com una mena de causa. Moltes vegades confonem el desig amb l'objecte, però l'objecte és la causa del desig, diguem. Però el desig és metonímic, és a dir, es posa en un lloc, però quan arribes a aquell lloc i el desig s'ha escapolit, llavors has d'anar a un altre lloc, no? Jo ho vaig aprendre amb un dels meus mestres a la psicoanàlisi, va ser Òscar Massota, que va ser qui va introduir Lacan a Espanya, era un argentí que va venir aquí i feia grups d'estudis a casa seva, i jo anava a un que era a les nits, abans de sopar. I un dia ens explicava què era el desig i jo no acabava d'entendre, perquè estava massa capficat en que el desig havia de tenir un objecte precís, no? Llavors la senyora de la casa on ell vivia estava preparant el sopar i va passar amb una safata de croquetes i llavors l'Òscar Massota em diu: ho veus? Doncs només ho veus, perquè no arribaràs allà. Això és el desig. És quelcom que tu intueixes, que veus, però que no arribes perquè és justament el trajecte on el desig apareix. Quan ja està concretat en un objecte, passaríem, en tot cas, a un altre dels conceptes que tu has dit, que és el gaudi, que el gaudi, a diferència del desig, requereix d'una substància. Per poder gaudir d'alguna cosa s'ha de tenir un cos. Ha d'haver-hi una substància on el gaudi es pugui encarnar. Llavors el gaudi és tot allò que passa al cos, que a vegades el vivim com a plaer, però moltes vegades el vivim com a dolor. Però per la psicoanàlisi el gaudi és tot allò que passa al cos com un efecte viscut i que pot tenir aquests dos registres, no? Tant el plaer. Un altre exemple de la cultura que ens mostra molt bé la diferència entre desig i gaudi és aquesta pel·lícula La Gran Buf, que es va estrenar a Espanya. La Gran Comilona és una pel·lícula de Marco Ferreri que va estar rodada en una casa de les afores de París on un grup de gent, d'amics, es troben i hi ha un moment a l'inici on es tracta de cuinar i de fer plats molt desitjables. Llavors tu assisteixes a l'escena i comença el desig a funcionar perquè veus tot allò que s'està preparant, veus els plats, i aquí estem en el règim del desig, perquè encara hi ha la falta. No t'ho has menjat tot, simplement has tastat alguna cosa. Però, arriba un moment en què comences a menjar i comences ja a sentir una mena d'empatxo perquè ja no pots més. Aquí entrem ja amb el gaudi. És el que passa sovint al Nadal. Tothom comença amb el desig, veient la taula molt adornada, però al final tothom necessita alguna mena de pal·liatiu. Aquesta és la diferència entre el desig, que és quelcom buit,
i el gaudi que sempre està ple. En el gaudi no hi ha falta, hi ha excés. Clar, potser aquesta altra vessant del gaudi com alguna cosa que passa al cos però no és necessàriament plaent, és allò que el concepte comú de gaudi no incorpora, entre altres coses. No? Sí, perquè col·loquialment gaudi evoca sempre una situació de plaer, però per la psicoanàlisi és allò que passa al cos. I gaudi pot ser el gaudi masoquista. El gaudi masoquista, vist des de fora, pot ser una humillació, pot ser un patiment, un maltractament. En canvi, per el subjecte masoquista, el gaudi, allò que li passa, aquesta humiliació, és un gaudi, és a dir, és quelcom que passa al seu cos i que no és viscut, en aquest cas, diguem-ne, com una cosa totalment contrària al subjecte, sinó que és egosintònica, és a dir, està en sintonia amb el seu propi jo. I el tercer dels grans conceptes de la psicoanàlisi seria el del símptoma. Aquí, ja dins de la pròpia psicoanàlisi, també s'hi troben concepcions, no sé si enfrontades, però ja en el mateix Lacan, no és el mateix el símptoma d'un primer Lacan, d'un altre Lacan, no? Però bé, què podríem dir del símptoma? El símptoma, si seguim a Freud, és el que diem una formació de compromís, és a dir, és el resultat d'una tensió interna d'un subjecte entre, d'una banda, l'ideal, allò que hauria de fer, que voldria fer, l'expectativa, i d'altra banda, allò que la pulsió, que el seu cos, diguem-ne, li demana. Dins d'aquesta tensió hi ha una formació de compromís, un compromís entre aquests dos bàndols, i això és un símptoma. Imaginem algú que té una pulsió sexual que li requereix un destí i al mateix temps té un ideal de pudor que li evita o li impedeix o li força, diguem, a mantenir un semblant correcte, educat. Bueno, podria tenir com a símptoma una afonia, és a dir, una dificultat per parlar, que seria una formació compromís entre allò que vol expressar en el terreny de la pulsió i allò que vol callar, diguem-ne, que vol reprimir a partir dels seus ideals. Llavors surt un símptoma. Un símptoma té dues vessants per la psicoanàlisi. D'una banda és un missatge, és quelcom que ens diu alguna cosa que està xifrada, és a dir, que hem de desxifrar quin és el missatge aquest. Però d'altra banda també, deia Freud, es va donar després d'aquesta primera concepció, i Lacan ho va formalitzar després, un símptoma també és un gaudi, és a dir, que hi ha de la banda del significant o del llenguatge és un missatge, però al mateix temps és un gaudi, vol dir que hi ha una satisfacció. El símptoma substitueix una satisfacció i ell és en si mateix una satisfacció substitutiva. I per tant el símptoma es manté i les persones mantenen aquest símptoma, que pot tenir formes molt variades, perquè ell mateix ja és una satisfacció. I a vegades a la teràpia la gent diu, bueno, com és possible que sabent què em passa continuo fent? Bé, perquè no només es tracta, com pensava Freud a l'inici, de desvetllar el missatge, de dir-li, no, miri, allò que vostè reprimeix és això, sinó que és que resulta que aquest símptoma conté un gaudi fixat. I per tant, això fa que una teràpia sigui una mica més llarga perquè cal perdre aquest gaudi. Llarga o irresoluble? Llarga i irresoluble. És a dir, hi ha quelcom que no es pot curar, perquè aquest gaudi, el gaudi és, després si ja afegim un terme més elaborat posteriorment per Lacan, que és allò real, el concepte de real en Lacan, real seria allò intraduïble, és a dir, allò que no té una significació. I com que no té una significació, el que podem fer és rodejar aquest fet. Imaginem-nos
una qüestió com pot ser la mort d'una persona que no està prevista, no? Un pare o una mare que perden un fill de 10 anys. Això no està previst. Això és un fenomen real, real en el sentit de que no hi ha un sentit. Què és el que fem davant d'un esdeveniment traumàtic d'aquestes característiques? Doncs hem d'injectar sentit, hem de donar algun sentit, explicar per què ha passat allò. Un cop que ja hem fet totes les explicacions, doncs continuem donant sentit de què podríem fer per viure sense aquesta pèrdua o amb aquesta pèrdua. Tot allò són sentits que anem afegint a un punt de real que ha sorgit, però mai acabarem de donar-lo un sentit complet. Per això és irresoluble en el sentit de que hi ha algun punt, el melic del somni que deia Freud, no? Tu vas fent totes les interpretacions d'un somni, però deia Freud, al final hi ha un punt que és ininterpretable. Allò seria el que Lacan després va dir allò real. I això, a diferència del llenguatge comú, no? Que símptoma s'entén com a indici, no? D'algun problema subjacent que pot ser solucionat. Molt més complexa en aquest cas. Hi ha una última qüestió que m'interessa tractar en aquest petit bloc teòric, que és la psicoanàlisi ha esdevingut una disciplina, una tècnica, em definiràs els termes concrets, basat en el diàleg, no? Basat en l'intercanvi de la paraula, per tant, en intentar detectar, no? en l'altre subjecte o amb una relació singular, no? Amb l'altre subjecte. Alhora, la psicoanàlisi ha esdevingut una de les eines més potents en la teoria crítica no? I en el camp d'estudi de la psicologia de masses. Llavors, com es pot traduir per què la psicoanàlisi pot actuar alhora en la societat i en el subjecte? Bé, la psicoanàlisi no és una sociologia, és a dir, no pretén, ni tampoc és una hermenèutica, no pretén fer una interpretació, tenir una cosmovisió on tothom pugui a partir d'allà interpretar el món. El que fa la psicoanàlisi fonamentalment és analitzar i elucidar alguns fenòmens de l'actualitat a partir d'una premissa que és una premissa de Freud, que està a la Psicologia de les masses i anàlisi del jo, la primera pàgina, el tercer paràgraf crec que és, on Freud ja diu que no hi ha diferència entre la psicologia individual i la psicologia col·lectiva. No? Aquesta idea de que una cosa és el que li passa al cap d'un subjecte i una altra cosa és que passa al país o a la societat, que són coses diferents, Freud va dir no, i ho va dir fonamentalment a partir de l'anàlisi dels fenòmens col·lectius tan importants que va viure ell, com va ser el nazisme i també l'estalinisme. No? L'anàlisi d'aquests fenòmens li va donar la idea de que en realitat allò que ens passa individualment és indissociable de la societat. Posem un exemple molt banal, però segurament molt il·lustratiu. Qualsevol acte de consum que fem, suposem que anem a comprar un iogurt. No comprem mai un iogurt. Comprem un bífidus bioactiu, dietètic, saludable, amb no sé què. És a dir, què estem fent allà? Estem fent una decisió individual, però aquesta decisió individual és indissociable d'un conjunt de referències col·lectives sobre la dieta, sobre la vitalitat, sobre el rejuveniment, sobre un munt de coses que estan passant. No? Per tant, aquesta articulació entre lògica individual i lògica col·lectiva és l'articulació que prové de la idea de que no hi ha subjectes sense llenguatge. I per tant nosaltres estem dins d'un llenguatge i aquest llenguatge és l'altre, en el sentit de que és quelcom que forma part de la cultura, de la societat. És un altre per nosaltres on hi participem. Per tant, si hi ha individu o societat, sí, gràcies. És a dir, els dos alhora de manera simultània, o no existeix l'individu, o hi ha una cosa que diu de l'individu. Freud ens dona una altra pista també per pensar què és la diferència entre causa i condició. Freud diu que hi ha condicions a les quals tots estem sotmesos. Si tu neixes a Barcelona,
doncs hi ha unes condicions, des de les climàtiques fins les socials del barri on estàs vivint, les culturals de la teva ciutat, les familiars, econòmiques, valors, tradició, tot allò són pautes col·lectives, referències col·lectives en les quals tu estàs immers i no pots fer borrón i cuenta nueva d'aquestes qüestions. Aquestes són les condicions, però després cadascú té les seves causes particulars, és a dir, cadascú es relaciona de manera diferent respecte a aquestes condicions, no? I agafa unes coses i prioritza i dona valor a una altra. En una família pots trobar 3 germans que han estat educats amb les mateixes condicions, etc., però en canvi veus que les respostes són diferents. Per què? Perquè allò que fa causa per cadascú és diferent. Potser algú ha fet una versió de la seva vida, una versió molt autoexclusiva, no? Dir, soc el més desgraciat dels germans, ningú m'ha fet cas, i s'ha construït un relat de si mateix en exclusió respecte al grup familiar. En canvi, un altre ha pogut fer una altra versió dient el que causa la meva vida és que sóc l'hereu, que continuarà la tradició, que es farà càrrec de no sé què. Per tant, allí veiem com les condicions són per tots, però després la causa individual, aquesta és singular i particular. Molt interessant, no? Tanquem aquest bloc teòric, entrem a parlar de soledades digitales o de solituds. Podríem començar dient això, no? Que 1/3 dels joves entre 18 i 24 anys han passat per episodis de depressió i un 55% d'ells han tingut pensaments suïcides. Tot això, no? Com que vivim en una societat i som incapaços de sortir-nos d'aquests efectes, hi ha una sèrie de discursos que ens afecten i que condicionen els contextos, no? I un d'aquests primers discursos amb el que obres el primer capítol del teu llibre és el discurs de... Bé, li diem el discurs de la illa deserta, no? Com recuperes d'una cita de Lacan que diu si la era moderna tiene un sentido es debido a ciertos franqueamientos, entre ellos el de la isla desierta, no? Bé, explica'm què és això de la illa deserta i per què té sentit ara, segurament més de quan Lacan ho va dir a finals dels anys 60, no? Sí, la illa deserta és un mite perquè en realitat ningú pot ser nàufrag sense l'altre, no? I els exemples que ens dona la literatura, el Robinson Crusoe, Susan i el Pacífico, que seria la versió femenina de Robinson Crusoe, aquesta obra de Jean Giraudoux, el que ens mostren és que la illa deserta és un mite perquè és la fantasia d'algú que imagina que podria estar al marge de la societat. Hi ha una altra obra molt coneguda, l'obra de Thoreau, Walden, on ell sembla que se'n va a una mena de comunitat aïllada. Hi ha una mica de trampa perquè aquest senyor vivia a Concord a 20 minuts del poble i anava cada dia a prendre unes birres i a parlar amb la gent. És a dir, que aquest imaginari de la soledat en realitat no existia ni tan sol en la realitat del que ho va escriure, no? Però aquesta fantasia de que podries anar-te i deixar els teus dimonis al continent i anar-te, el que també Deleuze explica és que en realitat els dimonis tornen sempre. I per tant, quan tu te'n vas a la illa deserta, acabes tornant perquè necessites tornar, perquè te n'adones que aquest refugi, aquest aïllament com a refugi davant la soledat no funciona mai, perquè la soledat no té res a veure amb la companyia. No és l'absència de la companyia, no és només l'absència de la companyia, no? Tenim una idea una mica reduïda de la soledat. Pensem, la soledat és algú que no té... No, la soledat és el resultat d'allò que no pots solucionar dels teus dilemes interns. És a dir, quan tu t'enfrontes a un problema propi
intern, sigui el nano que ha rebut un germà i s'enfronta a la ferida narcisista de que ja no és l'únic, que ja no és l'alegria dels pares, perquè resulta que han tingut un altre i, per tant, alguna insuficiència hauria tenir ell. Davant d'aquesta situació, d'acceptar aquesta ferida narcisista, ell està sol. Sol vol dir que ell ha d'inventar una solució, ha de resoldre aquest impàs. I el pot resoldre amb un símptoma. I aquest símptoma pot ser més o més fallit, és a dir, pot entrar en una mena d'insomni, de problemes acadèmics, no? De mutisme, aquest seria l'aspecte més deficitari, però també pot trobar una sortida en el sentit de dir, molt bé, no sóc l'únic, però sóc el primer. I per tant, amb allò ja en tinc prou, diguem-ne, sóc l'hereu. No? Llavors, l'illa deserta seria la idea de que tu podries abstenir-te de la teva pròpia soledat, que podries, diguem-ne, defugir de tot allò que són els impasses a partir dels quals tu fas la vida. I si puc afegir, perquè ara estic recordant que hi ha reality shows americans d'anar-se'n a una illa deserta i sobreviure. Es presenta amb un element d'empoderament personal, de la capacitat de poder renunciar a allò que necessites, no et farà sentir sol, sinó que et farà sentir més fort. No? Com entronca també aquest discurs amb l'individualisme de masses que expliques tu, no, en el llibre? Sí, perquè és aquesta idea de la veneració yoica, no? La idea de que en realitat un pot decidir sobre si mateix a partir de la voluntat i de que un es pot empoderar, donar-se poder a si mateix, com si l'autonomia fos un punt de partida, un punt de partença. I en realitat l'autonomia en termes absoluts no existeix mai. D'entrada, perquè com deia Lacan, el cap de l'humà és sobretot prematur, és a dir, naixem sense les capacitats de supervivència i ja d'entrada necessitem la cura de l'altre. I després no podríem tampoc abordar la realitat sense el llenguatge, que és quelcom que ens ve de l'altre. No, el llenguatge, a diferència del que deia Chomsky, no és quelcom maduratiu, és quelcom que es produeix en la interrelació amb l'altre. Per això els nens llops, no? Aquests casos que s'han registrat i s'han estudiat, a l'Aveyron, a França, no? Va haver un cas molt famós, són persones humanes sense humanitzar, diguem-ne, perquè no han pogut accedir al llenguatge i per tant tenen comportaments animals. És a dir, que aquesta idea de que un podria estalviar-se el deute amb l'altre és una idea fonamentalment joica, il·lusa i falsa, perquè no és la realitat. I llavors no és la realitat, però és una realitat que es fomenta en certs discursos. No? Vull dir que suposo que porta inevitablement a un fracàs. Per dir-ho clarament, és un deliri. És el deliri del senyor Trump. Si agaféssim un exemple actual de a on es porta allò, seria a Trump, que és un personatge capaç de crear-se a ell mateix en qualsevol situació. Pot ser el papa, ara també sabem que pot ser Jesucrist, pot ser el líder mundial, pot ser el pacificador, pot ser qualsevol cosa perquè no necessita l'altre per ell mateix, diguem-ne, neix sense pares, sense deutes, sense herència, no li deu res a la civilització ni a l'ordre internacional perquè ell s'autoengendra. Tenim, doncs, l'illa deserta com un dels relats que fomenta, perquè tinc en ment el que hem parlat, de 18 a 24 anys, els joves, un 55% declara els seus sentiments o ha declarat pensaments suïcides. Què em pots dir, per exemple, dels temps accelerats del capitalisme, no? Allò que li vas dedicar un llibre, l'hiper, no? L'hipervelocitat, com afecta tots aquests ritmes? Bé, si haguéssim de triar quin seria un valor principal a la nostra època, a diferència d'altres on hi havia altres valors, podríem dir que el rendiment, l'optimització de l'ésser humà és un valor en si mateix. El rendiment entès com la quantificació d'allò
que pot produir. Ara hi ha moltes persones que van tot el dia amb un smartwatch d'aquests on poden calcular qualsevol constant vital. Fins i tot ara hi ha una paradoxa molt interessant, que és hi ha alguns rellotges que estan pensats per afavorir la son. I el problema que estan creant és que la hipervigilància d'un mateix sobre la son li deixa sense dormir, perquè està tan pendent de mirar si ha dormit bé, si no ha dormit, si ho ha fet a l'hora que havia de fer. És a dir, aquesta idea del rendiment, de la producció, de que el subjecte finalment és un productor, que al mateix temps sabem que sobretot és un producte, un consumible, però aquesta idea de la producció ens deixa sols perquè ens desorienta sobre la causa que ens mou. Si hem començat parlant del desig i hem començat parlant de la causa a partir de la qual un organitza la seva vida, aquesta producció el que fa és que un perdi de vista quina és la raó particular que té, perquè acaba sumant-se aquesta frenesí, aquest vertigen, no? Aquesta mena de carrera sense final per produir. I és per això que molta gent diu, bueno, però jo sí, estic guanyant diners, o estic treballant, o estic fent no sé què, però en realitat què és el que jo vull fer? Aquesta pregunta és una pregunta sobre la soledat de cadascú respecte al que li causa la vida, què és el que vol fer, diguem-ne, no? I això produeix una desorientació, perquè si penséssim la soledat només en termes de companyia sí o companyia no, no entendríem per què la gent se sent, com tu dius, aquestes dades dels joves, per què hi ha tanta gent que se sent sola si estem més acompanyats que mai? Fa 50 anys tu anaves a molts pobles, jo que soc d'un poble del Pirineu Aragonès, i la gent sí que vivia sola, perquè hi havia pobles molt aïllats, on la gent, tu el trobes ara algú que encara queda, gent gran, i t'ho expliquen que passaven hores i hores i hores sols, allà al món, a la muntanya, on fos, no? Ara la gent està acompanyada, i en canvi se senten sols. I és perquè estan més desorientats sobre què és la raó que els mou a la vida. I mira que des que va arribar Nokia Connecting People, no? Com menciones, s'han accelerat, s'han multiplicat les connexions, però, no? Com dius o com expliques, això t'ho pregunto, connexió segurament no és vincle. No? Quina és la diferència? En què rau i per què no omple la connexió, no? el buit que deixa el vincle? Bé, perquè la connexió es presenta com una mena de lligam que moltes vegades és unilateral, és a dir, tu et connectes a un xat, et connectes a una xarxa social, et connectes a Wikipedia, a Google, a qualsevol referència, i no és clar que tinguis davant un altre en el sentit d'algú diferent amb el qual pots establir un vincle, sinó que és una connexió. I a més, aquestes connexions moltes vegades no impliquen el cos. Tu no has de posar el cos, tu estàs simplement al teu despatx, a la teva casa, on sigui, i tu et connectes amb allò. No? Allò és immediat. Ràpidament obtens la connexió. Però el vincle és un altre tipus de lligam perquè implica dues diferències. D'una banda has de posar el cos. Un vincle es fa amb un cos. Sigui un vincle de parella, sigui un vincle professional, sigui un vincle d'amistat, has d'acompanyar el cos. No? I d'altra banda, això no ho fas de manera immediata. Requereix un temps. Tu no entres en una relació de parella en una tarda. Pots tenir una relació sexual una tarda, però una relació de parella implica un temps. Una relació pare-fill no es crea en una tarda veient una pel·lícula de cine, és un temps, no? Llavors, aquesta diferència entre posar el cos i donar-te un temps o fer una connexió unilateral és una diferència fonamental respecte a la relació que tu tens amb un altre, perquè la connexió no està garantint l'altre. El vincle
l'altre està sempre present. Tu creus que això ho sabíem o ho hem descobert en els darrers anys? O sigui, és a dir, la importància del cos, perquè no, la promesa de la connexió i poder parlar amb tothom que està a l'altre món no ens sonava fa uns anys enrere, o sigui, ens sonava com un potencial substitutiu, no, de les relacions i pensàvem, mira, això només farà que multiplicar els nostres llaços. No? Això és una novetat que el transhumanisme ja feia un temps que anunciava i que ens deia que arribaria un moment en el qual el cos seria prescindible. Encara ho mantenen, no? Però el Ray Kurzweil, quan va estar fa poc aquí a Catalunya presentant un llibre, ell ja va publicar un llibre on deia que tot això passaria el 2028, crec. Exacte, la singularitat tecnològica, aquest fet passaria el 2028, i ara ha escrit un llibre que diu que bueno, potser es va avançar i passarà el 2048, i segurament el 2048, si és que encara és viu, sabrem què passarà després, no ho sabem. Però en tot cas, aquesta idea és una idea que té un fonament delirant en el sentit de que és una concepció de l'ésser humà que és difícil de pensar sense el cos. És una fal·làcia en el sentit de que és la idea de que es podria substituir un vincle per una connexió. És una retòrica de la indústria que els hi convé molt perquè, evidentment, ofereix una alternativa a la presència, però fins ara... Sí, una alternativa a la presència i anticipa les cotitzacions a borsa, no? Les promeses de futures inversions, segurament. No? Hi ha un altre element que és el de l'autenticitat, no? On diguéssim, en aquest esquema que dibuixes, Rosalía cantava això, no? I si yo llevo la ropa fake es porque soy la más real, bitch, me creo de verdad. La importància de creure's o mostrar-se real, autèntic, no? De verdad, bueno, què significa ser de mentira, no? Si ja eres... Quina és la presència que s'ha dit en aquest discurs i segurament quin és el seu revers, no? Tenint en ment el que parlàvem en un inici, l'increment de depressions, l'increment de soledat en la nostra societat. Sí, Lipovetsky va publicar un llibre que es diu La consagració de l'autenticitat, no? Que és, podríem dir, aquesta reivindicació de l'autenticitat és una derivada del narcisisme. És la idea de que ser autèntic implica una coincidència plena entre un mateix. Quan la realitat de l'inconscient el que es diu és que cadascú de nosaltres té una dimensió que desconeix de si mateix. És a dir, que algú pot imaginar-se que una persona molt altruista, molt curadora dels altres i de cop un dia se sorprèn amb una reacció inesperada o amb un somni o en qualsevol situació en la qual descobreix que potser és una mica egoista. No? Aquesta idea llavors diu, no, jo no sóc aquest, jo sóc l'altre. No, tu ets un i ets l'altre. És a dir, que aquesta autenticitat és una il·lusió perquè el subjecte, per definició, és un subjecte dividit entre allò que dèiem abans, els ideals o la idea, la versió que un té de si mateix i després la realitat pulsional que a vegades no coincideix. No? Però l'autenticitat té un valor actual perquè està en aquesta línia d'aquest individualisme que es proposa com una mena de sobiranisme de si mateix, no? Inclús basat en aquest principi d'autodeterminació segons els quals jo sóc allò que dic que sóc, sigui respecte a l'orientació sexual, sigui respecte a les meves capacitats, sigui respecte al meu diagnòstic, sigui qualsevol cosa. No? Un es defineix a si mateix sense tenir en compte, diguem-ne, l'altre. No? Llavors, l'autenticitat seria aquesta idea també de poder existir sense la rèmora de l'altre, sense les deutes que un té amb l'altre. Que té a veure amb la illa deserta, no? Amb el mite de la illa deserta. És una altra manera. És la forma que pren la illa deserta actualment, no? Ser autèntic. Clar, la qüestió és, suposo, explicar
perquè això està abocat al fracàs. No? O sigui, perquè això genera el que genera. No? Està abocat al fracàs perquè deia Lacan que allò real té la característica de que torna sempre al mateix lloc. És a dir, tu pots reprimir, pots ignorar quelcom que et passa, però allò tornarà sempre. És el retorn d'allò reprimit, també en termes nietzscheanos, i que Freud també va teoritzar. Allò que un país, si vols, en termes col·lectius, ho tenim molt present a Espanya, no? Aquest esborrament de la memòria històrica, no? Tot aquest mena de repressió del que va ser un conflicte civil molt important, molt fraternal entre els espanyols, la repressió no va aconseguir que això s'eliminés. Això retorna, i ara ho veiem també en la política actual, com hi ha també, diguem-ne, moltes puncions enfrontades que ens parlen també d'allò que al seu moment no es va poder parlar. És a dir, que la raó per la que no funciona tots aquests mites és perquè no poden absorbir aquest fenomen real, que és allò que s'ha de parlar i s'ha d'abordar, perquè si ho amagues sota la catifa, un dia o un altre tornarà. Encara que sigui en forma d'un espasmo, encara que d'una incomoditat que et va sorgint, no? Vull dir que el cos també revela, no? Tots aquests... El cos és un testimoni molt eficient, diguem-ne, d'aquestes coses de les que no vols saber. Abordem ja les dues últimes qüestions. Dintre de... Hem parlat d'aquestes franges d'edats, no? Dels joves, però vull parlar dels nois. No? Els nois. Els nois, que com menciones, tenen el doble de tassa de repetició escolar, no? en unes certes edats, i que al voltant de la meitat consideren que el feminisme ha anat massa enllà. No? Què fem els nois? Què els hi passa als nois? Bona pregunta. Jo cito un llibre de la Caldin Moran, molt divertit, crec que es diu «Y los hombres qué?», no recordo ben bé si és aquesta la traducció castellana. És un llibre interessant que reflexiona. Què els hi passa? Doncs bàsicament els hi passa que les referències masculines tradicionals, a partir de les quals un home es definia fonamentalment per ser el proveïdor, per ser aquell que s'identificava tot un seguit de valors clarament patriarcals, que tenia un estatus de privilegi respecte a molts aspectes, doncs tot allò ja no té aquest valor inqüestionable que tenia abans, perquè hem descobert que la versió del pare té un aspecte protector, de protecció social i de protecció familiar, però també tenia, com ara que hem arribat i hem vist la cara oscura de la lluna, doncs ja havíem vist també la cara fosca del pare, no? Els abusos, el maltractament, la violència, la condició de segona inferior de les dones, en fi, tot allò. No? Per tant, ara els joves es troben que aquests valors tradicionals no són validats socialment general, d'una manera inqüestionable, sinó que hi ha alguns que diuen que s'han de continuar però altres no. I això s'afegeix un altre factor, i és un factor econòmic, de precarietat. No només està en qüestió el marc cultural, no? El frame a partir del qual un es podia identificar, sinó que també està qüestionat els privilegis i l'estatus, perquè si veiem el cas de Nord-Amèrica, doncs molts votants d'aquest fenomen MAGA són gent que ha perdut moltes... Jo dono algunes dades, no?, perquè es vegi com el que guanyava una família fa 20 anys és més del que guanya, no el que guanya una família, el que guanyava el senyor de la família és més que el que guanya tota la família actualment. No? Llavors hi ha dos factors, el factor cultural i el factor econòmic. Davant d'aquest fet, els joves doncs, es troben que amb una certa incertesa, una certa desorientació,
hi ha sempre en aquests fenòmens una falsa sortida, però molt habitual, que és la del boc expiatori. No? Qui té la culpa? I hi ha dos personatges que gairebé sempre tenen la culpa. Les dones, d'una banda, perquè són aquelles que ens han fet perdre els privilegis i la que qüestionen la nostra condició, i d'altra banda els immigrants que també ens han robat les condicions bones de feina, etc. No? Llavors els joves espanyols tenen un alt percentatge, més del 50%, que consideren que aquesta igualtat que reivindiquen les dones està anant massa llum perquè els hi toca els privilegis i la posició cultural, però és interessant també entendre que això no vol dir que estiguin d'acord amb polítiques misògines molt radicals respecte a legalitzar la violència contra les dones. És a dir, una cosa és que estiguin una mica cabrejats i una mica desorientats, i una altra cosa és que, perquè veus la contradicció de molts estudis, que quan els preguntes el feminisme ha anat massa lluny, sí, però tu estàs d'acord amb la violència o creus que no hi ha violència? Diuen sí, hi ha violència. No? O sigui que aquí el que ens estan dient és que no han arribat a una conclusió definitiva i que no hauríem nosaltres de concloure ràpidament que ells estan en una posició que comparteixen polítiques d'extrema dreta sobre aquests fenòmens, perquè llavors estarien anticipant la seva decisió. Tu ets crític en el llibre, comentes el cas d'un pacient, un noi jove, que explica que ha vingut, no sé si és un assistent social, no sé quin tipus d'agent extern a l'escola, i el noi relata que aquesta persona els ha dit que els homes o els nois sou en potència masclistes i violadors. No? I tu critiques aquesta classe de missatges propis també d'una línia del feminisme, s'hauria de poder dir. Què se'ls ha de dir? No? Mira, és una crítica que no la fas jo només, la fan moltes activistes, moltes dones investigadores. Fa poc que es va publicar un llibre molt interessant, és un recull d'estudis, crec que és la Universitat Autònoma, el cito, on jo el vaig llegir, vaig trobar amb una investigadora que ella mateixa feia una autocrítica dient potser ens estem precipitant en jutjar i en donar per fet respostes que encara són preguntes. És a dir, que molts d'aquests joves, sobretot adolescents, s'estan fent preguntes sobre si mateixos i sobre la relació, i potser ens estem precipitant i estem donant aquestes preguntes com a respostes, com si fossin adults que ja han arribat a una conclusió. Ella mateixa es feia aquesta autocrítica perquè s'adonava que totes aquestes dades i aquesta versió que l'extrema dreta els hi fa als joves molt més interessant, molt més lúdica, molt més positiva, s'enfronta amb una mena de criminalització a vegades excessiva que fan l'esquerra o certa esquerra sobre... I, per tant, no és només una opinió, és una... recull també, i estic d'acord, que hem de deixar també un temps de reflexió sobre aquestes coses i que missatges massa radicals i massa anticipatoris provoquen l'efecte contrari. Si la idea era que reflexionessin sobre allò, quan se senten, jo això ho he sentit en molts adolescents i joves, no? Que venen, i molts són de famílies d'esquerra, de gent progressista, que diu jo per què hauria d'identificar-me un violador si mai he tingut aquesta idea i mai he fet cap acte d'aquest tipus. No? Només per la condició de baró hauria de responsabilitzar-me d'aquest fet. Bueno, se'ls ha de donar un temps i sobretot se'ls ha de fer també reflexionar sobre quina és la seva posició abans d'anticipar-los. Clar, Aristòtil deia que l'acte va abans que la potència, no? I aquí s'assumeix per la potència que segurament derivarà en una sèrie d'actes. Per acabar, i acabar segurament amb una nota diferent, el rol de l'art i la creació
en relació al trauma. Això m'ha semblat força interessant, no? La forma o el tipus de sortides que podem donar a les soledats no escollides o a dificultats mitjançant, doncs, no sé, l'escriptura, la música, la creació. Si pots explicar una mica aquesta relació, no? Com es dibuixa aquesta sortida, no? Si entenem que la soledat és l'efecte que tenim quan ens trobem en un impàs vital, és a dir, amb una qüestió, pot ser una relació de parella que ens té atrapats, pot ser un sentiment d'insuficiència davant una tasca professional o com a pare, com a mare educativa, el que sigui. Si entenem que la soledat és allò, el que hem de pensar és quina mena d'invenció fem, com trobem una manera de pensar d'altra manera aquest impàs per sortir-ne. L'escriptura, la literatura, la creació artística és una eina basada en el llenguatge que ens permet donar una nova vida a les paraules. Posaré un exemple d'una senyora que em ve a consultar molt angoixada perquè té un nen de 8-9 anys que és una mena de trasto, que li costa estudiar, molt mogut, i ella, que és una professora que té molta expectativa sobre aquest nen, diu és que tinc menyspreu pel meu fill. I aquest sentiment de menysprear el teu fill és un tema que, evidentment, a qualsevol li angoixa. Es tracta, en aquest cas, de treballar amb aquesta dona perquè faci un esforç poètic. Aquí l'esforç poètic és anomenar d'una altra manera allò que li passa, perquè en realitat no és un menyspreu, és una decepció. Ella està decebuda respecte al nen que havia imaginat que seria, un nen estudiós, amable, etc. La literatura ens permet donar vida nova a les paraules, anomenar d'una altra manera allò que ens passa. L'altre dia vaig tenir la sort de compartir una taula rodona a la Imma Monsó i vam parlar d'aquests temes. Ella va explicar una situació que ha posat per escrit, Un home de paraula, és un llibre molt bonic de la Imma Monsó, on parla del dol que va fer per la mort de la seva parella d'una manera precipitada. I aquesta escriptura li va permetre separar-se d'aquest esdeveniment traumàtic, prendre una distància, però prendre una distància a partir d'una creació. Llavors, la creació ja no és el trauma, ella diferencia d'una manera molt bé entre escriptura i reescriptura. L'escriptura és el testimoni que tu fas, m'ha passat això, estic traumatitzat. La reescriptura és un treball sobre aquest testimoni per donar-li una forma de creació. Allò fem a la teràpia. A la psicoanàlisi trobem gent que ens explica una versió traumàtica i li ajudem a que ho reescrigui, que faci una altra versió d'allò que li passa per poder separar-se d'aquella condició de nen atrapat en una situació traumàtica i pugui veure'l com una novel·la, com una creació, com una obra seva. I aquesta és la funció de l'escriptura. No cal ser un gran escriptor, simplement cal poder crear alguna cosa que ens permeti separar-nos del real traumàtic per fer una invenció pròpia. És a dir, més poesia, menys reels de TikTok, si volem. Segurament. També amb la virtualitat es pot crear, evidentment, els joves tenen molta relació amb l'audiovisual, però treballar el llenguatge és una exigència actual. Mentre deies això, la Lara darrere càmera està dient sí, clar que és important la feina virtual, mira nosaltres. Moltíssimes gràcies, José Ramon, per venir i per explicar-nos totes aquestes coses, està molt interessant. Molt bé, gràcies a tu. I gràcies a tots vosaltres, gràcies Lara i gràcies als qui ens veieu. Fins la propera.